Bon dia i benvinguts i benvingudes a aquesta píndola sobre l'eina de registre. El meu nom és Míriam Trujillo i treballo al Gabinet d'Innovació Digital i us faré de guia en aquesta píndola. Aquí tinc compartit pantalla, treuré la càmera perquè no em veieu tota l'estona. El que farem primer és... Aquesta és la nostra comunitat virtual. El primer que faré serà entrar a diva.cat i entrarem a partir de l'accés restringit. Aquí poso el meu usuari i contrasenya i accedeixo. Aquí me'n vaig. Jo tinc moltes aplicacions perquè soc treballadora de Diputació i tinc moltes aplicacions donades d'alta. Segurament vosaltres tindreu menys. Busco Setdiva registre i accedeixo. I aquí una altra vegada, registre d'entrada, sortida. Ja estic accedint a la nostra eina de registre, que en aquest cas és Accede, i poso la meva contrasenya, que és aquesta. Recordeu que sempre l'usuari de les eines comença amb OPS $, i accedim. Primera coseta que farem. Això és el registre d'entrada i sortida i això és tercers i territori. Avui només farem un tour i repassarem una mica les funcions bàsiques del registre d'entrada i sortida. Sapigueu que tenim una altra píndola sobre com crear tercers i fer modificacions. La tenim penjada a YouTube i també a la nostra comunitat virtual. Entrem al registre d'entrada. Jo tinc aquí moltes entitats, perquè són totes les que són Setdiva, i entraré en un entorn de proves que tenim aquí a Setdiva. Perfecte. Només recordar-vos que aquesta píndola serà sobre les funcions bàsiques, no entrarem a tot. El primer que tenim aquí a gestió diària, registre d'entrada. Registre de sortida no l'utilitzarem perquè les sortides les farem sempre des de l'eina de gestor d'expedients, Firmadoc. El tema de reserves, que no entrarem avui, però és per si voleu reservar número de registre es pot fer. I el tema d'anotacions telemàtiques i de modificació d'anotacions, que sí que ho veurem avui. D'altra banda, aquí a consultes i informes podem consultar les anotacions fetes i també podem fer un seguiment de les anotacions telemàtiques i l'estat en el que es troben. Finalment, aquí tenim els llibres oficials de registre, que és com els llibres que hem tingut en format de paper tota la vida, doncs aquí els tenim en format PDF i podeu fer un print en PDF o simplement consultar-ho, que seria la recomanació atès que hem de vigilar el medi ambient. El primer que farem és, aquí a gestió diària, veieu que jo quan he entrat no m'ha sortit cap missatget, perquè aquest és un entorn de proves. Però si jo entrés en un ajuntament o en un consell comarcal, el més probable és que només entrar en aquesta pantalla d'inici em sortís aquí al centre una finestra emergent que posés teniu anotacions telemàtiques pendents. I posa, voleu consultar-les? I posarà OK o consulta. Això què vol dir? Això vol dir que s'han posat en contacte amb nosaltres, o bé un ciutadà, o bé una empresa, o bé una administració pública, telemàticament. Ens ha entrat o bé un EACAT, o bé un ETRAM, i ens ha entrat, i com les eines Setdiva estan integrades amb les eines AOC, el programa ho descarrega automàticament i ens entraria. I el que ens diu el programa és que la pots consultar en el moment i diligenciar-la, enviar-la cap al gestor d'expedient, o bé la pots deixar i quedarà aquí a anotacions telemàtiques. D'acord? El primer que farem serà un registre d'entrada com si fos presencial. Entrem. Registre d'entrada, molt important, les 3 pestanyes que hem d'emplenar sempre que fem un registre presencial és la d'interessats, assumpte, documents, transport i diligència de processos. Són aquestes 3. Oblideu-vos de la segona pestanya, com si no existís. És una funció que no s'utilitza ara mateix. Què tenim aquí? Doncs aquí tenim l'eina, la data i hora d'entrada, la data i hora de presentació, que es carregarà automàticament quan tanquem l'anotació, i aquest E.R. és una casella de check que el que fa és fer l'efecte registral. Té la funció
donar validesa legal a la notació que estem realitzant. D'acord? Aquest camp és opcional, no cal que l'empleneu. Si coneixes l'expedient, el que s'aporta a documentació el pots afegir aquí, però és opcional. Bé, aquí tenim interessats assumptes, seria la primera pestanya a emplenar. Vale? Jo faré un registre presencial. Bueno, espereu un moment, que us explico una mica. Aquí està el tipus de document, que està per defecte posat NIF, però aquí podríeu afegir altres tipus de document en funció de la persona física que ve al registre, d'acord? El marcaríem i faríem acceptar. Aquí poses el tipus de document i aquí posaríeu la numeració. Vale? El nom i els cognoms, la província i el municipi. Aquí, en el cas de que la persona volgués com a resposta electrònica, marcaríem aquí, electrònica, i això sí, hauríem de, evidentment, afegir el correu electrònic aquí. Això és una cosa que li podem preguntar al ciutadà o ciutadana. Vale? Telèfon i mòbil SMS. Vale? Tipus d'interessat, surt per defecte titular, vale? Però podria ser un altre tipus d'interessat, espera a veure si carrega, podria ser un representant, vale? O altres. Aleshores, més cosetes. Aquí hi ha assumpte i modalitat. Aquí sempre haurem de posar el següent. U. Vale? Això és una cosa important a recordar. I aquí posarem la sol·licitud que ens fa el ciutadà o ciutadana. D'acord? La resta de camps no són obligatoris. Vale? Anem a fer com si fos un registre presencial real. Vale? Jo poso aquí un NIF qualsevol. Fixeu-vos que jo, només posant el número, si faig tabulador, l'eina ja em carrega la lletra. Vale? Aquí posaré un nom. Aquí poso la província. I aquí el municipi, posaré Argentona mateix. Aquí al mitjà de resposta jo posaré electrònic. Vale? Si posés ordinari hauria d'afegir el domicili aquí. D'acord? I aquí posaré un correu electrònic. I també afegiré un telèfon. D'acord? A la sol·licitud poso que és una sol·licitud de prova. I aquesta pestanya ja estaria emplenada. En el cas que jo vulgui afegir un altre interessat, el que faria és clicar aquí a la fletxeta. La pantalla se m'obriria en blanc i afegiria la informació del segon interessat. Vale? Imagineu-vos, podria ser un altre interessat o podria ser un titular i el representant o dos titulars en funció de la sol·licitud. D'acord? Vale. Ara el que faria és anar-me'n a la pestanya de documents transport. En aquesta pestanya, molt important recordar que aquí el que fem és afegir tipologies documentals. És a dir, pot ser que la persona em vingui amb 2 DNIs o amb 3 informes, 3 escriptures, 4 certificats, tal. Jo aquí únicament posaré de tipologia un DNI, malgrat que després jo digitalitzi 3 o 4 o els que siguin. D'acord? Vale. Primer, el que hem d'emplenar aquí a dades de transport, aquí a tipus, poso que és presencial. Aquí hi ha tipus de document, és el que us deia, afegim tipologies documentals. Aquí el que està carregat és el llistat de tipologies documentals, que també tenim en format PDF a la nostra comunitat virtual. D'acord, aquí jo poso que em porten, per exemple, unes escriptures. Imagineu-vos que portessin 3 escriptures. Jo aquí només ho poso una vegada, això. Vale? I aquí a tipus de suport dic que m'ho porten en paper. Ja estaria. Ja tinc una tipologia documental. Si vull afegir una segona, faig clic aquí, a la fletxeta. Vale? I ara, imagineu-vos que jo ara dic, vale, i ara m'aporten també, per exemple, aquí puc buscar, DNI, DNI. I aquí poso tipus de suport en paper. D'acord? Ja tinc 2 tipologies documentals. Si vull afegir una tercera, faria clic a la fletxeta. Vale, ja tenim aquesta pestanya. Anem cap a la tercera.
diligència de processos, en aquesta pestanya el que fem ja és la pestanya per enviar aquesta anotació registral, diligenciar-la cap al gestor d'expedients, cap a Firmadoc. Vale? Aquí és important recordar que sempre ho enviem cap a una unitat de treball, les que tinguem carregades en el nostre gestor d'expedient quan es van definir aquestes unitats de treball que es fa conjuntament a la implantació. Aleshores, aquí jo buscaria la unitat de treball. En aquest cas nosaltres tenim moltes posades aquí perquè és un entorn de proves. Jo ho envio cap a Diputació. Vale? Però fixeu-vos que aquí tenim moltes carregades d'ensenyament, promoció econòmica. Vale. Important, ja tinc la unitat de treball, però he de posar-li un rol. Vale? Aquí tenim 3 rols: tràmit, assabentat i informe. El rol mínim que jo he de posar és el de tramitar, el de tràmit. I, important, fer aquí alta modificació. Ja la tenim. Jo podria enviar aquesta anotació registral cap a una altra unitat de treball, però amb un altre rol. Vale? Jo podria informar o informar o bé facilitar aquesta informació perquè estiguin assabentats a una altra unitat de treball. Vale? Jo dic, vale, les persones que portaran aquesta feina relacionada, aquesta tramitació que s'ha de fer, potser és promoció econòmica, potser és Diputació, potser és cultura. Però jo vull que estiguin assabentats, per exemple, espereu que poso primer la unitat de treball, jo vull que també estigui assabentat medi ambient. I aquí poso assabentat. Vale? Alta. Vale. Els que hem posat com a tràmit, l'anotació registral entrarà al seu gestor d'expedients a la pestanya de registre d'entrada. Els que nosaltres posem com a assabentats o informe, els entrarà un correu electrònic. D'acord? Vale. Ja estaríem, ja hem emplenat aquesta pestanya, interessats assumpte, documents transport i diligència de processos. Anem a la darrera part, que és aquí quan el programa, l'eina, ens demanarà la digitalització. Vale. Fem acceptar. I fixeu-vos que ara ja se m'obre aquesta pestanyeta et diu vale, anotació registral, exercici aquest, la número 92, la data i l'hora, i aquí em diu, vale, tens 2 tipologies documentals, que és la que jo he afegit a la segona pestanya. Aleshores, jo li dic, per exemple, d'escriptura, fixeu-vos que quan faig clic, em canvia aquest botonet d'aquí. Jo no tinc aquí configurat un escàner, però en el cas de tenir un escàner, jo el que faria seria fer clic aquí i faria compulsar. Vale? El que passa que ara em sortirà un missatget dient-me que no puc escanejar. Ara ho veureu. Espera. Perfecte, ara surt. Vale? Fixeu-vos, aquest missatget és perquè jo no tinc un escàner. A vosaltres en aquest moment us buscaria l'escàner. Vale? Aleshores, jo aquí què hauria de fer? Jo tinc posat la descripció, posaria un nom al document, vale? Seguint les recomanacions que fem sobre nomenclatura de documents, i aquí simplement posaria si es tracta d'una còpia electrònica amb canvi de format, si es tracta d'una còpia electrònica parcial o una còpia electrònica autèntica de document paper, vale? Que seria en aquest cas. Vale? I ja està. Nosaltres aquí ja faríem compulsar guardar, que apareix aquí a sota. Vale? Es veu petitó perquè tinc un segon que canvio la visualització. Vale, ara ho veieu millor. Aquí faria compulsar guardar. Vale? Jo no ho puc fer perquè no tinc un escàner configurat. Vale? Però us ensenyaré com fer-ho en el cas de que, imagineu-vos que la persona em ve amb un pendrive i jo tinc la documentació que la puc adjuntar. Vale, estem aquí i aleshores jo tinc 2 documents. Com sabeu, el que hem fet fins ara és el tema de l'escàner, que jo us he dit que no el tinc configurat en aquest ordinador, però vosaltres sí, per tant, l'eina buscaré automàticament l'escàner, però jo també podria adjuntar un document. Vale? Fixeu-vos que si jo faig clic, canvia aquest botó, per tant, aquí jo podria adjuntar document, li dic quin document vull adjuntar, li dic el d'escriptura, li dic inserir, aquí tornaria a posar la tipologia documental, aquí poso escriptura, proves, i aquí buscaria, és el típic carregador de documents, buscaria el document, jo poso aquest Word, per exemple, que pesa poc, de proves, i li faig compulsar guardar. D'acord? Ja el tenim aquí. Ho veieu? Jo ara faig tancar
i aquest ja estaria, operació realitzada correctament. Imagineu que jo vull adjuntar un altre document. Faig inserir, el busco, bueno, primera tipologia documental, poso identificació persona interessada. Busco el document, torno a posar aquest mateix perquè estem fent proves i li faig composar guardar. Vale, ja el tenim i faig tancar. Operació realitzada correctament. Perfecte. Ara faig aquí tancar. I fixeu-vos que ara mateix, fixeu-vos aquesta iconeta petita que em surt al costat de la tipologia documental. El que m'està dient aquesta icona és que hi ha un document o bé digitalitzat o bé carregat, però que hi ha un document vinculat a aquesta tipologia documental. I en aquest cas igual. D'acord? Ja estaríem, ja hem acabat. Per tant, ara, en el cas que tinguéssim a la persona davant, el que hauríem de fer és entregar-li el justificant corresponent, cliquem aquí a justificant i li fem imprimir. També es podria enviar per correu. Li fem imprimir i jo li dic un justificant d'entrada en català, li faig acceptar i ara el que us apareixeria és aquest justificant amb tota la informació del registre administratiu electrònic. D'acord? Que li entregaríem a la persona interessada. Tanquem aquí i ja estaria. Vale? Vaig ensenyar-vos una altra coseta en relació al registre d'entrada, perquè jo el que he fet és emplenar-ho automàticament, o sigui, emplenar-ho a mà, però jo podria, en el cas que tinguéssim a la persona donada d'alta a tercers, que recordeu que és com la nostra base de dades d'usuaris, jo podria buscar-la. I amb això estalviem temps. Jo podria fer aquí, així, i poso el NIF de la persona i faig tabulador. Si l'eina busca a tercers i està aquesta persona, m'emplenarà la informació bàsica de dades personals automàticament. Faig tabulador i què em diu l'eina? Mira, tenim a la Míriam Trujillo. Li dic que sí i ja m'ha emplenat aquesta informació. Amb això estalviaríem temps. Per tant, no costa res comprovar, fixeu-vos, aquí jo puc netejar, comprovar si aquesta persona la tenim donada d'alta. Jo ara, per exemple, poso un altre DNI, a veure si 46802 136 B i torno a fer tabulador. Està buscant. Sembla que no la tindrem perquè triga una mica en buscar. Sí, tenim aquesta persona, mireu. La Raquel Trujillo. Aquí i Raquel Trujillo Rodríguez. El que et diu és, tenim dues persones d'una d'alta, quina és? Jo dic que és aquesta, per exemple, la primera. Faig clic i s'emplena la informació automàticament. D'acord? Vale. Ja sabeu fer una anotació registral presencial, bàsica, amb les funcions bàsiques. Vale? Anem a fer més cosetes amb l'eina de registre. Important, modificar anotacions. Jo he fet una anotació i m'he equivocat en alguna cosa. Vale? La podem des d'aquí cercar, totes. Faig buscar totes perquè veieu els resultats, però jo podria posar els filtres que jo considerés per a fer la cerca, d'acord? I faig cercar. Vale? Fixeu-vos que aquí em surten, això és un entorn de proves, em surten totes les anotacions que hem fet fins ara. Me'n vaig al final, perquè estem al gener, i fixeu-vos que aquí, aquesta és la que acabem de fer, la número 92. Vale? La Míriam Trujillo Rodríguez, que ha fet aquesta sol·licitud de prova. Vale? Aleshores, jo des d'aquí podria modificar, vale? I modificaria el que... mira, anem a fer una modificació, vale? Aquí, i modificaré també el correu electrònic i posaré... I li faig acceptar. Què em diu l'eina ara? Em diu, motiu del canvi, diligència de modificació, per què? I jo li dic error en el correu electrònic. I li dic acceptar. Perfecte.
I ara, des d'aquí, l'eina va a l'últim pas i tornaríem a fer el justificant. En el cas que la persona encara estigués davant, li podríem donar el justificant, si no, el que podem fer és enviar-li per correu electrònic. D'acord, tanquem, sapigueu que es poden modificar i tanquem. Anem a les anotacions telemàtiques. Recordeu que jo us he dit al principi que quan entrem a l'eina, el primer que ens surt si tenem anotacions telemàtiques pendents, és a dir, que o bé alguna persona, administració o empresa o associació, persona física o jurídica, s'ha posat en contacte amb nosaltres telemàticament, a través de qualsevol de les eines AOC, l'eina ho carrega. Aquestes eines AOC estan integrades. Si jo entro a l'eina i li dic, vale, consultar ara i fer la gestió ara, ho faré ara. Però si jo clico OK, el que farà l'eina automàticament és guardar-me les anotacions telemàtiques. I jo les podré consultar aquí. Vale? Ara què passa? Que ara mateix no hi ha cap anotació telemàtica pendent. El que faríem és, si tenim alguna anotació telemàtica pendent, el que faríem simplement és comprovar que la informació està correctament introduïda, és a dir, la part de... Un segon, que us ho ensenyo, perquè ho tingueu clar. En una anotació telemàtica, aquesta part ja vindria emplenada, perquè ve precarregada, la part de documents també, i l'única pestanya que haurien d'emplenar és aquesta. D'acord? És aquesta on diríem, vale, aquesta anotació telemàtica, que ve d'un ajuntament, que ve d'una empresa, que ve d'una persona que han contactat amb nosaltres a través de la seu electrònica, per exemple, jo comprovaria aquí la informació, que estigui més o menys bé, normalment està ben carregada. Aquí ja estarien els documents perquè els ha presentat telemàticament i l'eina els carrega. I jo l'única cosa que hauria de fer és fer aquest pas de diligència de procés. És a dir, enviar-ho cap a una unitat de treball, aquí, amb el rol mínim, que recordeu que és el de tràmit. D'acord? Perfecte. Tanquem aquí i anem aquí a consultes i informes. Aquí, a consulta d'anotacions, podem consultar tota l'activitat de registre. Fixeu-vos. Totes, i jo faig cercar, i tenim totes les anotacions que s'han fet tant de sortida com d'entrada. Fixeu-vos aquí un tema important que us ensenyaré de què significa cada sigla. Aquí a tipus veieu que posa EP, això és una entrada presencial. Això és ST, és una sortida telemàtica. D'acord? La data i l'hora, el número de registre, interessats, si hi ha un o dos, el nom de l'interessat, aquí tenim l'extracte i ja estaria. Si voleu consultar la informació d'aquesta anotació registral, simplement clicant a sobre i fent veure anotació, podríem consultar la informació i aquí veure els documents. D'acord? Perfecte. També podeu exportar informació, fixeu-vos, aquí. Podem exportar informació en format Excel o TXT o HTML o RTF, i també podem imprimir aquesta informació. Sortirà primer un format en PDF i ho podreu imprimir, d'acord? Més cosetes. Aquí, a consulta dels informes, la part de consulta de respostes, això serveix per a fer un seguiment de l'estat de les sortides telemàtiques que fem. Recordeu, molt important, que les sortides telemàtiques mai les farem des de l'eina de registre Accede. Sempre les farem des del gestor d'expedients Firmadoc. Però que sapigueu que des d'aquí podeu consultar l'estat. Si jo faig aquí des de, per exemple, a mi em sortiran, segurament, no sé si em sortiran o no, perquè és un entorn de proves, però simplement us vull... A veure... No surt perquè nosaltres, això és un entorn de proves i no fem sortides, evidentment. A veure, vaig a posar un filtre més gran. No tenim. No tenim perquè, com us comentava, és un entorn de proves. Però que sapigueu que vosaltres, els enòtoms o sortides en paper que feu, quedaran aquí les dades. EACAT, no. EACAT tindrem el justificant de sortida guardat, que es guarda automàticament, al gestor d'expedients. Més coses i acabem. Aquí als llibres oficials tenim el registre general, que el tenim aquí a llibre general d'entrades, i que podeu imprimir. I podeu filtrar des de quan imprimir-ho, des d'un número a un número, o des de data a data. Jo poso que m'imprimeixi tot, i us ho ensenyo. Imprimir.
Llibre general d'entrades, el vull en format vertical, que crec que quedarà millor. I fixeu-vos el que em surt. Em surt totes les entrades fetes en format PDF. Això és el llibre general d'entrades. Jo puc imprimir també el llibre general de sortida. Bé, el mateix funcionament. El poso en horitzontal, que jo crec que queda una mica millor en vertical, i aquí tenim el nostre llibre general de sortides. D'acord? Doncs fins aquí les funcions bàsiques de la nostra eina de registre. Sapigueu que si voleu més informació la tenim a la nostra comunitat virtual, https://setdiva.diva.cat, i que si voleu saber més sobre l'eina de registre, podeu contactar amb nosaltres a partir d'aquí, però sapigueu que també podeu demanar els suports programats que tenim aquí, suport programat online. En el cas de que vulgueu saber més funcions sobre el registre, atès que aquesta píndola era bàsica, ho podríeu demanar amb aquest formulari i en la petició, per exemple, aquí. Quedem en la petició de l'eina de registre, podríeu afegir aquí a sota que voleu un suport de registre avançat. Simplement recordeu que ens podeu seguir a la nostra comunitat virtual i també a xarxes socials, a Twitter som Municipi Digital i a YouTube Gabinet d'Innovació Digital. Moltes gràcies per la vostra atenció, que passeu un bon dia, adeu.